Bé, nosaltres el que proposem és una moratòria total en immigració i això evidentment no afecta només els immigrants de religió musulmana, afecta el conjunt d'immigració perquè considerem que hem traspassat tot límit i que fins que no haguem aconseguit assimilar tot el que tenim dins no pot entrar-ne ni un més. A part, doncs, defensem evidentment l'expulsió immediata de tots els que han entrat de forma irregular i de tots aquells que han gosat delinquir al cim del nostre territori. Però la moratòria en principi afecta a tots els col·lectius d'immigrants perquè considerem que hem sobrepassat i de molt el percentatge que podíem assumir. També els científics, també tot tipus de migració que vulgui venir al país? Bé, miri, ara que diu això, fa molta gràcia l'altre dia aquí a Ripoll a la biblioteca hi va haver una xerrada i se'ns va mostrar un exemplar de les darreres constitucions catalanes vigents aquí al nostre territori i precisament hi havia un article que deia que era benvingut tot estranger que venia a aportar o a construir, no? Doncs tal qual, qui vingui a aportar, qui vingui a beneficiar el país és benvingut, qui vingui a ser una càrrega social, doncs evidentment que no, perquè nosaltres volem mantenir l'estat del benestar, és una de les nostres prioritats. Per tant, totes aquestes persones que venen al nostre país i que tenen cura de la nostra gent gran, que són la immensa majoria, no només a residències, sinó a domicilis particulars arreu del nostre país, especialment dones en situació de vulnerabilitat i sense drets encara civils al nostre país, vostè les rebutja o les incorpora en aquesta classificació que acaba de fer? Aquestes persones no contribueixen als serveis socials, però en canvi se'n beneficien, per tant entenc que són una càrrega. Si tu no contribueixes a l'estat del benestar no tens dret a beneficiar-te'n. Aquesta és la premissa. Si volem mantenir realment tot el que tenim. Si volem anar-ho perdent i que tot es vagi degradant com ha passat els darrers anys, doncs evidentment el mètode és aquest que comenta vostè, deixar entrar gent que no cotitzin, que no contribueixin, però que en canvi xuclin recursos i a més facin reagrupaments familiars que engruixeixin encara més aquesta càrrega social. Aquest és el millor mètode per acabar tercermunditzant Catalunya i per acabar amb els serveis públics de qualitat.